Bon vespre, què tal, com estan? Són 3:15 d'avui del vespre i comença ara el programa de la nit electoral, un programa que no tancarem fins que hàgim conegut els 21 nous alcaldes o alcaldesses de la comarca i també el que puguem explicar-los els resultats de les eleccions europees. Una nit en la qual tenim diferents punts en els quals anirem pivotant. Tenim una taula de convidats, que de seguida els presentarem. Tenim connexions en directe per saber com es viu a cada seu electoral aquesta nit electoral i de seguida veurem els gràfics de les primeres dades que tenim en aquest moment, que són les de participació. Perquè es facin una mica la idea de com anirà aquesta nit. Les dades de les eleccions municipals les començarem a conèixer a partir de les 9 del vespre. A partir d'aquesta hora començarà el degoteig i anirem sapiguent com evoluciona l'escrutini. Pel que fa a les eleccions europees, els col·legis electorals no tanquen, o l'últim que tanca és el d'Itàlia, fins a les 11 de la nit, i per tant, a partir d'aquell moment, es començaran a conèixer els resultats dels comicis europeus. Abans serà impossible, però per tant també hi estarem a sobre per seguir-ho. Els presento a les persones que hem convidat en aquesta primera taula i que ens ajudaran a fer allò una mica la perspectiva de tot plegat a partir de les dades que anem posant sobre la taula. David Coromina, bon vespre, què tal, com estem? Bon vespre. En forma? I amb ganes de saber els resultats. Ho celebrem. Josep Quintana, gràcies per ser aquí. Bona tarda, gràcies senador, per convidar-nos. Estrenat recentment. Bueno, regidor de l'Ajuntament d'Olot. I senador. I senador, les coses com siguin. Marina Alegre, benvinguda, gràcies per gràcies. Ser aquí. Hola. Adriana Roca, gràcies també per acompanyar-nos. I Àngel Parada, gràcies Hola. També per ser aquí. Els demanem, en alguns moments, ja saben com funciona això de les nits electorals, eh? En algun moment segur que haurem de fer una mica de política ficció a partir de les dades que tinguem, però fem aquells anàlisis que tots vostès saben fer. Ara, de dades, tenim les que tenim. I la que tenim sobre la taula és la de la participació a les 6 de la tarda, que ja els avancem, com els hem explicat abans a l'informatiu, que és més alta que no pas fa 4 anys. La persona que ens aportarà aquestes dades al llarg de tot el vespre és Joan Manel Robles. Joan Manel, què tal, Hola. Com estàs? Bon vespre, doncs sí, veiem aquesta participació que tenim a aquesta hora a les 6 de la tarda. Ara doncs, les meses estan transmetent també informació per tenir, esperem que aviat la de les 8. De moment, a les 6 hem posat aquest gràfic que indica la participació d'Olot com a exemple de la tendència a l'alça que s'ha viscut a les 6 de la tarda, veiem que aquí són uns 8,37 punts percentuals més que ara fa 4 anys, el 2015, i a la Garrotxa aquesta mitjana de participació en aquests moments és del 60,75%. Com dient, la tendència és a l'alça en la majoria de municipis i allà on ha estat més baixa a les 6 de la tarda ho ha fet de l'ordre del 2%, del 3% menys. I per esmentar alguns exemples doncs, que han estat doncs, destacats, per exemple, Besalú, que ha pujat a les 6 de la tarda 19 punts percentuals respecte del 2015, amb un 64% de participació tenia a les 6 de la tarda. És un municipi on, a diferència de fa 4 anys, no només hi ha una candidatura, la de Lluís Guinó, sinó que s'hi ha sumat la d'Esquerra més Besalú. Altres pujades importants, curiosament, Maià de Montcal i Montagut i Oix. Maià de Montcal amb un 12,41% i Montagut i Oix, exactament, doncs Montagut i Oix un 11% és el que ha pujat respecte a fa 4 anys. I és curiós perquè són municipis de candidatura única. Sí que sabem, per exemple, que Montagut i Oix, doncs, la seva cap de llista, Mònica Boix, doncs, ha decidit aquest any no adscriure's a cap llista i de moment doncs, la resposta a les 6 de la tarda era d'aquests 11 punts. I també, com a dada destacada, dir la participació que hi havia a Mieres a les 6 de la tarda, que era d'un 73,18% en un municipi molt elevat, on per tant. Sí, exactament, que vivim Mieres, doncs tampoc està escrita a la CUP en aquesta ocasió, amb Enric Domènech al capdavant, i tenim una segona llista, la de Francesc Fàbrega del PSC. Molt bé, Joan Manel, doncs de seguida que tinguis alguna dada, ja saps que la porta és oberta perquè puguis entrar i sortir les vegades que faci falta. Així ho farem. Gràcies. Estarem aportant-les tota la tarda. El que farem tot seguit és repassar com ha anat aquesta jornada electoral aquest matí. La veritat és que hi ha molts candidats que han estat molt matiners a l'hora de votar. Ara us explicarem com han anat les votacions dels candidats d'aquí a la capital de la Garrotxa. El candidat de Junts per Catalunya, Pep Berga, ha estat un dels més matiners. Josep Berga, en aquest cas, es presenta no a la reelecció. Josep Coromines, com saben, no es presenta a la reelecció a l'Ajuntament d'Olot, el substitueix Pep Berga i, per tant, veurem quin és el resultat que aconsegueix
a la capital de la Garrotxa, ho dèiem, Josep Berga, que ha estat dels primers d'anar a votar aquest matí, i ara escoltarem la reflexió que feia. Sí. Un moment. Que sigui un dia doncs, agradable, que no plogui, que tot transcorri amb normalitat, amb el civisme que ens caracteritza, i sobretot això, doncs, arribar al vespre, fer recompte de vots i ja mirar endavant, perquè el que tothom té ganes és de començar ja a treballar doncs, en els projectes, en les propostes que ha fet. Una de les novetats d'aquest any és Anna Bernades, la candidata d'Esquerra Republicana de Catalunya. Hem de dir que és l'única candidata dona que hi ha a les candidatures de les forces polítiques d'aquí Olot. Ara veurem les imatges d'Anna Bernades, com votava aquest matí. En aquest cas, la candidata d'Esquerra ho ha fet al pavelló municipal d'Esports i també ha estat molt matinera. No sé si és possible veure aquestes imatges. Sí, aquí les tenim, envoltada de diferents persones del partit. Aquest és el moment que dipositava les dues butlletes, la de les municipals i en aquest cas també la de les europees. Anna Bernades es presenta com a donar un aire nou per Olot. Avui als olotins és molt important que vagin a votar, com sempre fem els demòcrates, que omplin les urnes de vots de llibertat, que tornem a tenyir el país de groc, i per tant el més important d'avui és acudir a les urnes, escollir quins són els nostres representants. És un dia molt important perquè els dies com aquests marquen els propers anys d'Europa, doncs, en aquest cas, o també de la nostra ciutat, d'Olot, i per tant doncs, el més important és que tothom vagi a votar. Paraules doncs, de la candidata Anna Bernades. Pel Partit dels Socialistes de Catalunya, Josep Guix, ara el Buran es presenta per tercera vegada. Espera millorar els resultats de fa 4 anys, quan el Partit dels Socialistes de Catalunya van treure els pitjors resultats en unes eleccions municipals. El PSC ho fa, doncs, amb aquesta imatge, aposta una altra vegada per Josep Guix per encapçalar la llista a la capital de la Garrotxa. Ha votat allà on treballa, a l'Institut La Garrotxa. Sí, avui és un gran dia per a la ciutat perquè pot significar un canvi d'estil de govern a la ciutat, pot significar allò que dèiem nosaltres a la campanya de que a la casa de la vila sigui la casa de tots els olotins i olotines. Per tant, animo a tothom que participi, a aquestes eleccions, que votin amb el cap, que votin amb el cor, però que votin, que participin i que, sobretot, això, avui llegiré un article al diari de què deia que participar, votar, anava bé per l'ànima, però també pel cor. Per tant, doncs, també pot ser un bon remei perquè tinguem més salut, votar. Josep Guix, dèiem que és una cara coneguda, la que ho és, però no com a candidat, és el que és candidat de la candidatura d'Unitat Popular. Lluís Riera es presenta per primera vegada, va ser la persona escollida a l'assemblea de la CUP i, per tant, és la persona, el cap visible de la candidatura a la capital de la Garrotxa. Lluís Riera, que és pastisser de professió, diu que vol endolcir aquest proper mandat i que ara la CUP no serà un partit per estar a l'oposició, sinó que volen estar al govern. L'escoltem. En primer lloc, un record per les 3.930 persones d'Olot que no tenen dret a vot. Això és una anomalia política. I en segon lloc, animar tothom a participar, a formar part d'aquest dia. I, evidentment, avui també decidim Olot i a partir d'ara tindrem molta més feina encara. Hem vingut aquí per canviar les coses i us asseguro que en canviarem moltes. I de les forces polítiques que tenen representació en aquest moment a l'Ajuntament d'Olot, ens toca parlar d'Olot en Comú Podem. Xavier García torna a repetir en unes eleccions municipals. Xavier García, que no vota Olot, sinó que vota a Bianya. La veritat és que viu molt a prop d'Olot, Està molt a l'entorn del restaurant Les Cols, per dir-ho d'alguna manera. Després ho connectarem amb casa seva, on té la seu electoral d'aquesta nit. Però Xavier García repeteix a Olot en Comú amb la voluntat de, com a mínim, mantenir el regidor que té en aquest moment. Pensem que amb una alta participació, primer s'expressa millor la pluralitat de la nostra ciutadania i de la seva opinió, i després perquè el possible govern que pugui sortir, quanta més participació i més recolzament té, més força, diguéssim, i més recolzat se sent. Aquests són els candidats com han votat durant aquestes últimes hores. Anem a la taula. Com valoren d'entrada la participació, que ara us estàvem explicant que en molts casos és molt més elevada que fa 4 anys? Qui comença? Personalment la valoro molt positivament. Confio que la participació pugui ajudar els partits independentistes a tenir millors resultats. També suposo que el fenomen de poder tenir, doncs, que hi hagi les eleccions europees també ha ajudat. Evidentment penso que molta gent també s'ha mobilitzat per les eleccions europees perquè evidentment tenim presos polítics i tenim exiliats, i això també ha fet que
el vot independentista es pugui mobilitzar-se més, i en aquest sentit estem positius per la participació, perquè és una festa de la democràcia i vol dir que, per tant, els regidors que surtin i els alcaldes que surtin a la comarca estan més avalats per la ciutadania. Per tant, en principi, nosaltres ho veurem de manera molt i molt positiva. També volia felicitar els que ja són alcaldes, no? Sí, després en parlarem, perquè n'hi ha 7 que ja saben, que no saben quin percentatge... Avui no passaran nervis. Però sembla que per les dades que tenim hi ha hagut bona participació en els municipis que eren candidats únics. Per tant, en aquest sentit també vol dir que la llista única ha estat ben refrendada, no? Sí, sobretot, important una cosa que deia en David, que és veritat que com més gent voti, els resultats que surtin representen més com és ideològicament o com és com veuen els ciutadans d'Olot el futur de la ciutat, no? És veritat que les municipals moltes vegades són les eleccions amb les catalanes i amb les espanyoles que tenen menys participació, llavors això és més important perquè de fora el resultat és més fidedigne de quin és el retrat doncs de la ciutat. És veritat que els factors són múltiples, hi ha les europees, hi ha la repressió, és veritat que des del 9N em sembla que és la 9a vegada que votem, en molt pocs anys, però vol dir que tampoc ens cansem, no? Jo crec que ens hem de felicitar tot que la participació hagi pujat, perquè això vol dir que hem estat capaços de mobilitzar la gent, nosaltres, amb la campanya que hem fet per el PSC, jo crec que és molt important i que esperem que aquesta mobilització sigui perquè la gent ens votarà a nosaltres. Si em permeten, ara continuem, perquè d'aquí molt pocs segons són en punt les 8 del vespre i per tant és el moment de fer el compte enrere perquè comenci l'escrutini en els diferents quadres electorals. Són en punt les 8 del vespre, per tant, a aquesta hora tanquen els col·legis electorals, o en tot cas deuen estar a punt de fer-ho a tota la comarca, 69 meses, que ara ja posen el punt i final i començarà l'escrutini. Anem a veure com va l'escrutini en un d'aquests col·legis electorals. Com els hem explicat al principi, tenim diferents equips que ens donaran la vivència en directe, no només des de les seus de les forces polítiques, sinó també per saber com va l'escrutini. Un escrutini que serà una mica més lent, els dèiem, que del previst. Aquesta vegada no hi ha només eleccions municipals, en algunes comunitats autònomes també es vota per les autonomies, hi ha les eleccions europees i el recompte comença per les eleccions europees. Per tant, ara les primeres urnes que s'obriran seran les dels comicis europeus. Seran els que s'escrutaran primer, però el resultat no el coneixerem fins a les 11 de la nit. Un cop s'hagin escrutat aquests vots de les europees, serà el moment de fer el recompte de les butlletes de les eleccions municipals. Pot ser més o menys llarg. Tradicionalment, a la nostra comarca, a la Garrotxa, els pobles més petits els coneixem al cap de molt pocs minuts. Comptem que entre les 9 o 2:15 del vespre els podrem dir ja quins són alguns dels alcaldes dels seus municipis i la resta, abans de la mitjanit, segur que els coneixem. Els dèiem que tenim la Idoia Sansa desplaçada d'un d'aquests col·legis electorals. No sé si ens escolta, però en tot cas estan a punt de tancar el col·legi si és que ja no ho han fet. Doncs el col·legi ja el tenim pràcticament tancat. Faltaria per votar la gent que ha format part d'aquesta mesa del col·legi en el que ens trobem i a partir d'aquí començarà el recompte. Com deies, com que s'ha de comptar primer les eleccions europees, aquest cop amb les municipals tardarem més a saber-ho. En total hi ha 69 meses a tota la Garrotxa i 35 a Olot. S'hauran de comptar tots aquests. Al cens Olot eren unes 23.000 persones, més de 23.000. A la Garrotxa eren 40.800 les persones que estaven cridades a votar. S'han acabat ja aquest temps de votació, s'ha tancat els col·legis electorals i ara queda esperar aquests resultats amb aquesta incertesa de què passarà no només a Olot, sinó a tota la Garrotxa. Molt bé, gràcies, Idoia. Doncs estarem al cas d'aquest escrutini que comença ara mateix, a les 8 del vespre i 3 minuts. De seguida anirem a repassar quins són aquells municipis que sabem que ja hi ha alcaldes. El que no coneixem
és amb quin percentatge de vot. Però ens hem quedat abans amb la primera reflexió sobre la participació, per això del temps, sí. Aquesta nit ens correrà la pressa més d'una vegada, però acabem de fer aquesta reflexió. Molt bé, sí, això que deia, felicitar-nos tots per la participació i sobretot esperem, nosaltres hem fet una campanya molt important, hem estat als barris i tenim esperança que aquesta mobilització sigui de la gent que fa 4 anys va deixar de votar el Partit Socialista. Sí, jo voldria... Abans has dit que aquestes eleccions, la participació que n'hi ha, que ha augmentat, serà sobre un 70%, jo diria, contra el 56-57 d'altres eleccions, que era un reflex de la ciutat, i no estic totalment d'acord amb això, perquè, com deia abans el candidat de la CUP, a veure, n'hi ha... Aquesta ciutat votem 72 persones, tenim dret a votar, 72 persones més en els últims 20 anys. Fa 20 anys la ciutat tenia 27.000 habitants, ara en té vora 35.000, votaven 23.000 i alguna cosa, i ara voten 23.000 i alguna cosa. Vol dir que el reflex de la ciutat que tenim està bé que augmenti la participació, però està molt lluny de representar realment el que la ciutat és. Felicitem-nos de totes maneres. Sí, home, sempre que els resultats són positius i la participació s'incrementa, no? Amb el que costa a vegades que la gent vagi a votar, aquí els que en sortiran més beneficiats són també els comicis europeus, que tradicionalment no registren una alta participació, precisament. Sí, en l'última, subscric totes les paraules i m'acollo de la crítica de, com ja ha dit el candidat de la CUP, que no tothom pot participar, però bé, com més participació també és millor, una radiografia també de la societat és millor, però sempre quedarà una pota que faltarà, que no pugui participar. Molt bé, fet aquesta primera reflexió, tornem a la pantalla de dades amb en Joan Manuel Robles, per allò que dèiem, a més de la participació de les 6 de la tarda, ja tenim alguns municipis on sabem que qui serà el seu alcalde, que ens falta saber el percentatge de vots. I a falta de confirmar que han aconseguit el 5% de vots, que és el mínim necessari doncs, perquè aquestes candidatures surtin endavant, doncs ja podem dir que Argelaguer, per exemple, anem per ordre alfabètic per als municipis, aquesta agrupació d'independents per Argelaguer, d'Artur Ginesta, doncs tornarà a tenir els 7 regidors en jocs. És una fórmula que van decidir ara fa 4 anys, en comptes de dues llistes, una llista que aglutinés les diferents ideologies, simpaties del municipi i treballar per al poble amb una llista única, i així també ho faran. D'una banda, doncs, Argelaguer. Després, Maià de Montcal, el municipi que ens referíem abans, encapçalat per Mònica Boix, que ha pensat que sense estar adscrit a una llista, fa 4 anys es va presentar en Convergència i Unió, estem parlant de Maià de Montcal, encara no Montagut i Oix. Maià de Montcal és la llista de Joan Gaín, que torna a repetir en aquesta ocasió com a Junts per Catalunya, en aquest cas, i per tant els 7 regidors en joc doncs, ja els tindria acabada aquesta jornada electoral. Doncs sí, passem a Montagut i Oix, el que dèiem anteriorment, aquesta llista que, com dèiem, de la seva alcaldessa actual, Mònica Boix, doncs, ha decidit de no escriure's a Convergència i Unió, en aquest cas seria Junts per Catalunya en aquesta ocasió, i de moment, i com recordàvem abans, a les 6 de la tarda, doncs, amb aquests 11 punts més de participació, semblaria que els electors estan responent a aquesta voluntat d'agrupar doncs, també més sensibilitats al poble amb una llista que és una agrupació d'electors, al cap i a fi no té una marca concreta. Si passem també... Són fins a 7 els municipis doncs, que tenen una llista única que es presenta en aquestes eleccions i, per tant, ja coneixem que seran doncs, qui tindran la representació total. En aquest cas veiem les Planes d'Hostoles. Fa 4 anys sí que hi va haver una llista, la d'Independents per les Planes, adscrita al PSC, que va aconseguir aquest regidor. Doncs, aquest any la llista de Junts per Catalunya, encapçalada per Eduard Llorà, l'actual alcalde, doncs, tindrà la màxima representació aquests 9 regidors que estan en lloc. Després també Sales de Llierca, és un municipi de menys de 250 habitants, per tant són llistes obertes, aquí poden votar els electors
fins a marcar quatre creuetes, quatre candidats, però en aquest cas és una llista única que doncs, fa quatre anys també s'hi va presentar de la mateixa manera, encapçalada per l'alcalde històric del municipi, Miquel Palomeres, que a més aquest any es presenta amb un equip intacte, amb els mateixos acompanyants de candidats i, per tant, tot fa dir doncs, que tornaran a poder governar aquest municipi petit de la Garrotxa. També Sant Jaume de Llierca. Sant Jaume de Llierca fa quatre anys l'actual equip de govern, que era la llista adscrita a Esquerra Republicana de Catalunya, doncs encapçalada per el llavors alcalde Ferran Puig, doncs contra Convergència i Unió, encapçalada per Jordi Cargol, els hi va venir d'un sol vot. I amb aquest vot doncs, Convergència i Unió va guanyar les eleccions. Aquest any doncs, es presenten per Junts per Catalunya el mateix Jordi Cargol, que no tindrà oposició, no tindrà aquesta llista alternativa i, per tant, obtindrà els 7 regidors. I, per últim, també la Vall de Bianya. La Vall de Bianya doncs, fa 4 anys ja es va presentar en llista única, és l'encapçalada per Santi Reixac en aquesta ocasió. Sí que hi havia una llista del PSC, però que no va obtenir cap mena de representació i, per tant, que en aquesta ocasió ja, sense cap llista alternativa, també obtindrà aquests nou representants en la conformació de l'Ajuntament de la Vall de Bianya. I així estan les coses en aquests 7 municipis on ja sabem quin serà la conformació de l'Ajuntament, qui serà doncs, el govern municipal. El que sí que serà interessant veure és amb quin percentatge de vots van Exactament. Rebre les últimes eleccions i quin tindran ara, no? Perquè això de les llistes úniques, ara en parlarem aquí a la taula, a vegades pot donar lloc a confusió. O sigui, sabem que aquesta persona serà alcalde, però no sabem quin suport de tot el poble, no? Precisament és el que us volia preguntar. No sé fins a quin punt la gent d'aquests 7 municipis no, es poden plantejar de quedar-se a casa perquè no, ja sabem qui serà el nostre alcalde, per tant, fins a quin punt val la pena anar a votar o no anar a votar. El cas que jo penso que podem comparar, tu has dit abans, és el de Besalú. Besalú feia temps que no, en aquest cas, és que ara hem fet una llista, però els altres anys hi havia una llista única de l'alcalde Lluís Guinó i sempre hi havia un centenar, un centenars de gent que no votava la llista i votava en blanc, vull dir que normalment la gent també, normalment els pobles expressa el seu grau de desacord o no. Segurament seria millor que tot arreu hi hagués una mica de diversitat, penso que estaria bé, però sí que és veritat que la gent va votar igualment, potser vota menys, però sí que la gent també explica el seu desacord. Bé, estic bastant d'acord amb en Josep, però evidentment també té molt de mèrit tenir una llista única, perquè tots els partits provem sempre de que hi hagi alternatives, i per tant que hi hagi la persona que és alcalde i que aconsegueix llista única vol dir que ha estat fent doncs, un gran treball. No? I per el que he vist, els percentatges de les planes, i el que he anat veient durant tota la tarda, els percentatges de participació a la Vall de Bianya, i sobretot a Mollà de Montcal i també Sant Jaume, és bastant elevat. Per tant, vol dir que estan referendant la gestió feta per aquest equip de govern, o per l'alcalde actual. No? I també és molt important perquè aquests projectes es puguin consolidar també i puguin tenir d'alguna manera recursos d'altres administracions, perquè en aquest cas, els consells comarcals, la Diputació, i en aquest sentit també, evidentment, si el partit que representes té més majories, també a vegades doncs, és molt més fàcil obtenir doncs, més acords. Més opinions respecte a les llistes úniques? No? Hauria d'estar bé que les llistes reflectissin l'opinió de la gent. Això passa a les generals o passa a les del Parlament de Catalunya, on tant n'hi ha mai aquestes majories al voltant d'una sola persona. Per tant, penso que estaria bé que hi hagués pluralitat als municipis i a la rigor canviar la llei electoral, perquè és veritat que un municipi com Sales de Llierca, que vol ser, vull dir, és pràcticament impossible fer altra aquí cosa que una llista única. Però les dificultats que teniu les forces polítiques sí. No, a l'hora de confeccionar les llistes a tots els municipis. No? Perquè partiu de gent que no es dediquen a la política, que ho han de fer per bona voluntat, no? Moltes vegades sense cobrar o cobrant molt poc. No? L'exemple és la CUP, com hem passat aquesta vegada, sent només 3 candidatures. O sigui que és complicat poder arribar a tot arreu i treballar. És admirable la gent que realment fa el pas endavant i de qualsevol força política que es posi cap davant d'un municipi, perquè la política municipal és una gestió dura, també en els pobles, evidentment, hi ha, bueno, cada dia sortint de casa trobes amb mil històries i, per tant, jo penso que hem de fer també, a vegades es criminalitza molt el polític, no? Però el polític municipal, la persona que està, sobretot en els petits pobles, també els hem, jo crec que hem d'estar contents i els hem d'animar
a que continuïn, perquè costa molt fer llistes i la política municipal és duríssima, perquè hi ha molts aspectes, des dels petits pobles que tenen dificultats pressupostàries fins al dia a dia de la gestió del dia a dia. Sí, a nosaltres ens hauria agradat portar més llistes, però és complicat, com digueu, i la gent en la situació actual tampoc s'atreveix molt a sortir de casa i donar el pas. Alguns alcaldes, no? Sí. Sobretot de municipis petits, t'expliquen, no? Diuen, no, és que la nostra gestió com a alcalde ja no és la que ens podem imaginar d'una ciutat mitjana com Olot, no? És a dir, l'alcalde, quan arriba a l'aplec del poble, és el que aquí està a les herbes per preparar l'aplec, és a dir, és una feina més... Sí, passa que jo penso que, parlant aquests dies que parles més amb els alcaldes, jo penso que és veritat que un alcalde d'un municipi més petit té aquesta proximitat, que fins i tot tenen el mòbil o saben on te vius, i jo penso que això es viu bé. Em sembla que el que acaba originant més aquest nivell, jo penso que és el fet administratiu. Em sembla que un dels reptes dels consells comarcals és que donin encara més serveis. A vegades, segurament, la gent que... si va l'alcalde de qualsevol poble de la comarca, ho fa perquè s'estima el seu poble i el dia a dia no li faran estassar i posar cadires, perquè és... Llavors, l'atabala més que no tingui un secretari, haver de fer feina burocràtica, que segurament amb un ajuntament més gran tens un equip tècnic, que aquestes coses, diguéssim, hi ha dels problemes, llavors. Però jo penso que aquest fet, jo penso que és molt important el rol que puguin fer els consells comarcals, perquè, si ens fixem, on hi ha, com més petit és el municipi, més risc que hi hagi poca representació, no? Jo penso que això els hem d'ajudar perquè sigui la feina, llavors, gratuït, que és més agraïda de treballar pel teu poble, que em sembla que els candidats de la comarca ho fan. El Consell Comarcal està bé, però també entre municipis es poden mancomunar serveis i entre ells poder ajudar-se i fer cops de mà uns amb els altres, tant dependre potser dels consells, i entre ells facilitar serveis i ajudar-se, que és una altra opció. Molt bé. Anem cap a una de les seus electorals. Crec que tenim una finestra oberta a la seu d'Esquerra Republicana de Catalunya, a la plaça Balmes, on podem saludar a la candidata d'Olot, Anna Bernades. Senyora Bernades, bon vespre. Hola, bon vespre. Com ho està visquent, aquesta seva primera jornada electoral com a candidata? Bé, és una jornada intensa, és una jornada emocionant. La veritat és que hem estat treballant molt i bueno, avui tampoc parem amb el tema dels apoderats i tot, bueno, hem anat fent feina tot avui encara. Quin és l'ambient que respira aquesta d'aquí a la seu? Li hem com segrestat amb la bona intenció del món amb el senyor Quintana, però quin és l'ambient que respira aquí al seu entorn? Bé, nosaltres tenim la major part de gent apoderats en els diferents col·legis, per tant, una vegada hagin acabat els recomptes iran vinguin aquí a la seu, i sí que és cert que doncs, hi ha una colla d'apoderats que els hem alliberat ara a aquesta hora, i a la seu estem preparant doncs, bé, una mica de pica-pica, una mica d'allò de ressupor, perquè els apoderats quan arribin segurament tindran gana, i per tant, bé, és allò d'anar preparant la seu per rebre tothom i per estar conjuntament tots plegats i passar el vespre. Aquest és un vespre d'aquells que... l'entrepà es pot posar molt bé o es pot tallar, per dir-ho d'alguna manera. En aquest cas, hi ha moltes expectatives... És com un partit del Barça, Exacte. No em faci recordar cap resultat, perquè segurament no és el més adequat al dia d'avui. Però li anava a preguntar una mica què és el que ha palpat el dia d'avui. Sap que hi ha molta expectativa per saber què pot passar a la ciutat d'Olot, tenint en compte que no sembla que hi hagi cap força política que vagi a aconseguir una majoria absoluta. Bé, avui el dia acompanyat, ha fet un dia de sol, ha fet un dia de gent pel carrer, la veritat és que jo he estat a algunes seus electorals i hi havia molt bon ambient, gent entrant, sortint, votant, xerrant, i per tant jo penso que des de l'1 d'octubre els nostres col·legis electorals s'han transformat en un lloc també de trobada de la gent del barri, i per tant, per exemple, jo al meu col·legi electoral m'he estat una estona i la veritat és que anava vinguent la gent, anàvem fent petar la xerrada, i és important doncs, que sobretot la gent participi. Nosaltres estem contents perquè encara jo no he tingut les dades, però amb el que tenim de l'última vegada que ens han passat dades de participació, diríem que la participació ha pujat una mica i per tant jo penso que això és molt bo que pugi la participació. El que hem de decidir avui o el que estem decidint avui o ja ho hem decidit és què passarà doncs, amb la nostra ciutat els propers 4 anys o com han de ser les polítiques de la Unió Europea. I per tant, com més gent participi, doncs millor per aquest exercici democràtic que fem avui. Aquí a la taula estàvem tenint una conversa al voltant d'aquesta participació, de què pot suposar, etcètera, etcètera, perquè és una participació que, a més, també s'ha incrementat en aquells municipis on hi ha llistes úniques, per exemple. És a dir, no és una qüestió que només es doni en alguns municipis. Des del seu punt de vista, què li diu aquesta alta participació?
Jo, la sensació que tinc és que ja li deia, des de l'1 d'octubre ens hem acostumat a aquest exercici d'anar a votar, i que anar a votar doncs, passa a ser com, bueno, com un exercici de ciutadania en el seu màxim esplendor, i per tant, malgrat, suposo que hi ha municipis que tenen només aquesta llista única, els ciutadans volen refrendar o no la persona que es presenta en aquesta llista única. Per tant, el que és més bo és aquesta cultura democràtica que, evidentment, aquí a Catalunya ja teníem, però que la sensació és que a partir de l'1 d'octubre bé, els demòcrates, els republicans, quan es posen una urna davant, ens hi llancem, anem a votar, i per tant ho hem transformat en un exercici com potser de menys seriositat, en el sentit allò que anar a votar era com una obligació, i ara anar a votar doncs, és allò de bé, vas allà, xerres amb la gent, passes una estoneta i bé, participes doncs, del dia a dia de la decisió de la teva ciutat, i això és important. Bueno, ara aquestes últimes preguntes, jo li feia una pregunta concreta. M'ha fet una mica entre meteoròloga i m'ha parlat de moltes qüestions, menys el que jo li estava demanant, que era a veure què intuïa i què estaria disposada a fer a partir que sapiguem els resultats. Però, escolti, no la vull pressionar més. Tindrem oportunitats al llarg de la nit de tornar a parlar amb vostè i amb la resta de candidats. Ah, doncs, potser no li he sentit aquesta última pregunta. Potser no sentia la pregunta, em diu, li torno a repetir. Semblaria que sí, no hi hauria cap força digui'm. Política. Semblaria que no hi ha cap força política que pugui aconseguir una majoria absoluta. Per tant, amb el debat electoral es va intuir una mica les intencions de cadascú, però no sé si, havent passat una setmana, ens pot concretar alguna cosa més. No me la salto, la pregunta. Les majories absolutes jo diria que són una cosa com més del passat, és a dir, han aparegut forces diferents, la gent té una cultura democràtica, jo penso, molt més actualitzada, més moderna, s'ha passat a nivell de l'estat espanyol del bipartidisme a molts partits, i a nivell d'Olot doncs, hi ha moltes forces polítiques que tenen doncs, bé el seu missatge, i la gent d'Olot el que fa és escollir. Per tant, el tema de les majories jo penso que és una cosa que ha quedat enrere i que ara el que s'ha de fer és construir un Olot millor entre tots i fer-ho colze a colze amb totes les forces polítiques que tinguin representació. I la veritat que com més divers sigui doncs, aquest ajuntament que sortirà de les eleccions d'avui, millor. I a partir d'aquí, quan sapiguem resultats, començarem a pensar què fem amb els resultats. Però que el més important és que la gent s'impliqui, que la gent voti, que surtin totes les forces que la gent vol que representin la seva ciutat. I a partir d'aquí, construir un ajuntament plural i que treballi per Olot. Amb totes està disposat a pactar? Ho ha dit vostè, No, ja ho sap que no, senyor Brosa. No, parlar amb tothom que sigui democràtic. Els demòcrates, nosaltres podem parlar amb tothom. I el tema de pactar, doncs nosaltres ho vam dir, ho deixarem clar sempre, com a mínim l'autodeterminació ha d'estar en el full de ruta de tothom que vulgui pactar amb nosaltres, i a partir d'aquí doncs, a fer un Olot transformador, republicà, i amb ganes de posar l'Olot al segle XXI, i per tant aquest és el nostre marc. Ara, Bernades, gràcies per aquests minuts. Tornarem al llarg d'aquesta nit. Molt bé, moltes gràcies. Fins ara, gràcies. Senyor Corominas, el miro cap a vostè, perquè li estàvem ensenyant la contrincant d'Esquerra Republicana de Catalunya. Com agafa Junts per Catalunya aquestes paraules? Bé, jo no els veig com un contrincant. Jo crec que Esquerra Republicana està governant la Generalitat. Són força que jo m'hi sento molt còmode. I crec que jo dic contrincants des del punt de vista que es disputa l'autarquia, senyor Romina. No, perfectament, però sí que m'agradaria... És un vespre també que hem d'anar molt en compte amb les paraules. No m'agradaria posar-se com contrincants. Jo em sentiria molt còmode fent un govern de la ciutat amb Esquerra Republicana. Sí? Ras i curt, Ras i curt. Sí, sí. Sí, no... L'haig de mirar vostè. No, i tant. Llàstima que no tingui... Jo no contrairé a l'Anna Bernades, més que res perquè pensem el mateix. Agafa el guant del senyor Corominas? Sí, ara l'agafaré el guant del senyor Corominas. Com ha dit l'Anna, sí que és veritat que nosaltres, en el moment que vivim de repressió i de presos polítics, el tema de que forces que siguin sobiranistes, autodeterministes, com vulguem dir, sembla que si és una primera línia per treballar. La segona, que també és important, és el voler fer les coses diferents. Em sembla que l'Anna ho ha parlat. És veritat que ara no toca parlar. Va haver un any que fa un any també va ser possible, que ens vam oferir per entrar al govern de la ciutat, tampoc va ser possible. Jo penso que un cop tinguem els resultats ens hem de saber tots, hem de parlar. L'altra cosa que ha dit l'Anna, que és molt important, una cosa és la formació del govern, però nosaltres sí que ho hem intentat explicar durant la campanya, no sé si n'hem sabut prou, que sí que ens sembla que, sobretot des de la política municipal, hem de ser capaços, les forces democràtiques de l'Ajuntament, independentment de qui governi, els grans temes de ciutat, sentar-nos abans, parlar-ne i buscar acords més grans i intentar governar la ciutat que ens estimem solament d'una manera diferent.
alguna cosa més a afegir? Sí, jo solo volia afegir que la falca de que des de l'1 d'octubre és la festa de la democràcia, penso que portem molts anys votant i no és des de l'1 d'octubre que la gent s'ha tornat democràtica, ho som afortunadament des de fa molts anys. La participació sí que em sembla que des de l'1 d'octubre, per motius que siguin, no dic pas que sigui mèrit només dels independentistes, és veritat que la gent està més sensibilitzada, potser perquè fins i tot hi ha més polèmica i ja se'n parla més als mitjans, però em sembla que la gent entén que cada elecció que fem és molt important perquè ens juguem moltes coses i la gent de totes les formacions polítiques, el 21D, van fer un rècord de votació a tot Catalunya històric i em sembla que, bueno, jo penso que és millor. Jo crec que des de l'1 d'octubre aquest país va canviar i a partir d'aquí jo penso que inclús les forces polítiques hem canviat, hem eixamplat molt la base, hem estat, jo penso que per exemple a les eleccions europees la nostra candidatura és claríssimament que tenim des del president Puigdemont el número 2 Antoni Comín, la número 3 la Clara Ponsatí i evidentment la nostra base s'ha eixamplat en el sentit de que des de l'1 d'octubre nosaltres hem canviat com a força però el país també ha canviat molt i el sentit del vot també ha canviat molt. Ara tornem aquí a la taula per parlar d'això de les majories absolutes, que també comentava la candidata Anna Bernades. Abans, però, anem a les dades, que són les que tenim, Joan Manuel Robles, les de la participació a les 6 de la tarda. Seguim recordant-les i, si voleu, les concretem un xic més. Aquí veiem el gràfic de la Garrotxa, aquest 60,75% de participació a les 6 de la tarda. Veiem que són 11 punts respecte de fa 4 anys. I per l'exemple que expressàvem, no, el d'Olot, que veiem aquest més d'un 8% de diferència entre les eleccions. Ara, quan veiem aquest gràfic d'Olot, veurem aquest 8,37 punts de participació que hi havia a les 6 respecte de fa 4 anys. Espero que aquest gràfic pugui arribar amb el percentatge d'Olot. I ens referenciàvem abans amb l'exemple de Besalú, no cal que el tornem a expressar perquè ja ha estat comentat també a la taula. Hem expressat també l'exemple que pujava ostensiblement a les 6 de Montagut i Oix. Com a dada, per això, esmentar que a les 6 de la tarda era el municipi, però que representava o havia participat menys electors en aquell moment, concretament un 45,99%. Si ens referenciem a Olot novament, també dir que la xifra està ara mateix, a les 6 de la tarda, estava molt a prop ja de la xifra que s'havia aconseguit a les 8 del vespre de fa 4 anys, on la participació havia estat certament baixa, no havia arribat al 56%, a les 6 ja estaríem a prop, és d'esperar que a les 8 del vespre se superi també aquesta xifra. Per referenciar altres pujades destacables a la Garrotxa pel que fa als municipis, a les 6 de la tarda, per exemple, Argelaguer, amb més d'un 7% de participació respecte de fa 4 anys, Beuda, gairebé un 6% més de participació respecte dels anteriors comicis. Les Preses, un 7%, un 7,09% més que ara fa 4 anys, amb un 63%, més d'un 63% que tenia a les 6 de la tarda d'avui a la jornada electoral. Per la resta, Sant Feliu de Pallerols també, que en aquests comicis hi han 3 candidatures que concorren a les eleccions i es disputen aquest govern, la participació ha pujat més d'un 8% a les 6 de la tarda respecte als anteriors comicis, ja estaven en un 71,91% a Sant Feliu de Pallerols. I també, per exemple, a Sant Joan, també, que hi ha una llista, la d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'escrita Sant Joan Plural, a les 6 de la tarda també se superava més d'un 7% la participació a Sant Joan les Fonts, també a Santa Pau, on a la llista escrita Esquerra que hi ha actualment, en aquesta ocasió Junts per Catalunya també amb David Nájera al capdavant disputa l'alcaldia, més també d'un 7%, amb un 65% de participació a les 6 de la tarda. Són alguns exemples d'aquesta ostensible pujada que ja s'evidenciava a les 6 i que segurament veurem quan es recullin les dades de les 8 del vespre. Seria interessant que poguéssim veure aquestes dades amb grafisme, però sobretot perquè la gent des de casa se'n pugui fer més la fotografia. Exactament. Sabem que els companys de grafisme treballen molt intensament aquest vespre i els estarem apretant. Els estarem apretant molt. Gràcies, Joan Manuel, fins ara mateix. De seguida tornem a la taula, però em diuen que tenim connexió oberta per parlar amb Estanis Vayreda, que es troba a l'Ajuntament d'Olot, el número 2 de la llista de Junts per Catalunya. Senyor Vayreda, bon vespre. Hola, molt bon vespre.
Com ha viscut o com està visquent aquesta jornada electoral? La veritat és que de moment molt contents per la participació, que sembla que serà més alta que en els anteriors comicis. Contents també perquè, exceptuant algun petit incident, doncs la jornada s'ha desenvolupat amb tota normalitat a la nostra ciutat. I bé, esperant doncs, aquests escrutinis primer de les europees i després de les municipals. Què esperen Junts per Catalunya amb un candidat nou? Josep Maria Coromines no es presenta a la reelecció, per tant, nou candidat, que és Pep Berga, vostè de segon. Quin resultat esperen? I em permeti que li faci una mica de ciència-ficció, ara. Home, nosaltres esperem la màxima confiança possible dels ciutadans. Ens sembla que hem fet una campanya molt clara, molt propositiva, una campanya de molta proximitat, visitant a tots els barris, explicant el nostre projecte i, per tant, estem convençuts, com dèiem, durant la campanya que tenim un bon candidat, tenim un molt bon projecte i esperar que els ciutadans d'Olot hagin pensat en clau d'Olot, pensin quines són les millors persones per estar a l'Ajuntament els propers 4 anys i, per tant, esperant la màxima confiança dels olotins i les olotines. En general, la participació ha estat més elevada a tots els municipis de la comarca. A què ho atribueix i de quina manera això es pot traduir en els resultats? Home, jo, parlant d'intuïcions, crec que la participació segurament lligada a les eleccions europees per l'efecte del president Puigdemont, dels presos, de Junqueras, segurament ha fet que la gent es mobilitzés. De fet, portem una sèrie d'eleccions a Catalunya en què els percentatges de participació doncs, s'han incrementat i a mi em sembla que almenys a Olot aquest efecte doncs, es notarà. Hem pogut o hem sabut en alguns col·legis que s'havien de reposar en alguns moments alguna papereta de Junts per Catalunya, del president, i per tant, també veient durant la campanya que la gent ens demanava les paperetes, nosaltres intuïm que l'efecte Puigdemont-Junqueras es notarà i això ha arrastrat segurament més gent a votar i també, doncs, evidentment, farà que també la participació en les eleccions municipals sigui superior que fa 4 anys. Fa només uns minuts estàvem parlant amb Anna Bernades, la candidata d'Esquerra Republicana de Catalunya, que li preguntàvem, bé, en un ajuntament que sembla que no hi haurà cap majoria absoluta, quin pot ser el dia de demà, no? I ella deia, doncs estem disposats a parlar amb totes les forces polítiques. I llavors li hem preguntat a en David Coromina, que el tenim aquí a la taula, com recollia aquestes paraules d'Anna Bernades, no? I ha dit, diu, nosaltres estem disposats a pactar amb qui sigui, però amb Esquerra Republicana també. Ho pot subratllar, aquesta afirmació? Bé, nosaltres durant la campanya hem estat molt clars. Hem dit que nosaltres estem disposats a arribar, és a dir, parlar, hem de parlar amb tothom. L'altra cosa és arribar a acords o acords de govern. Acords de govern, el nostre candidat, en Pep Berga, ho ha dit molt clar. Nosaltres, amb tots els partits que no reconeixin el dret d'autodeterminació, ens sembla que no hi tenim doncs, possibilitat d'arribar a un acord i, per tant, això ja en descarta uns quants. Però en la resta, doncs, el que s'ha de fer, com sempre, és parlar de programa, parlar de la ciutat i, bé, doncs, oberts en aquest sentit amb totes les forces que ens puguem entendre a nivell de ciutat i també a nivell de país. Vostè veu un pacte Junts per Catalunya Esquerra Republicana, per exemple? Bé, jo he de recordar que fa 4 anys, o en aquest anterior mandat, nosaltres vam oferir no una vegada, 2 vegades el pacte amb Esquerra Republicana a Catalunya i en les 2 ocasions va ser Esquerra Republicana que no va voler pactar o entrar al govern en aquest cas amb nosaltres, no? La primera ocasió va ser la primera opció amb en Pere Gómez, en aquests moments doncs, no va ser possible i nosaltres després vam fer pacte, acord de govern amb el PSC i quan vam trencar amb el PSC vam tornar a parlar amb Esquerra Republicana i en aquest cas va ser la senyora Bernades que va considerar que no era el moment d'entrar al govern. Per tant, nosaltres
hem demostrat ja, no només amb Esquerra, també hem arribat a acords amb Olot en Comú i, per tant, amb altres partits, i amb acords de ciutat hem estat capaços també d'arribar a acords, doncs, amb el PSC, i, per tant, en aquest sentit, em sembla que la nostra actitud d'intentar arribar a acords sempre a favor de la ciutat, doncs, és evident. Molt bé. Estanis Vereda, número 2 de la llista de Junts per Catalunya Olot. Gràcies per atendre'ns des de l'Ajuntament d'Olot. Irem tornant al llarg del vespre per, o des d'aquí o des de la seu de Junts per Catalunya per anar coneguent els resultats. Gràcies, senyor Vereda. Fins ara mateix. Gràcies. Torno a cap aquí. Ara em permeti que miri cap al senyor Quintana, perquè, esclar, aquí anem passant una mica la pilota cap a un costat i cap a l'altre. No entrem a discutir. No entrem a discutir, però val la pena parlar, no? Que en, fa... en el sentit que més, ara hem de mirar cap al futur, no? És veritat que hi ha hagut possibilitats de fer diferents pactes a la ciutat, que al final no han sortit per diferents motius. Em sembla que ara el que hem de fer també és llegir una mica els resultats. Jo penso que és important també saber els resultats, perquè... si és veritat que fa 4 anys en Pere Gómez va optar per un pacte més d'esquerres, que llegíem que hi havia una majoria d'esquerres a l'Ajuntament, que és veritat que llavors, després de l'octubre, ens va semblar que canviava una miqueta quin era l'eix que havia de pivotar la política de la ciutat, que havien uns fets suficientment importants per fer-ho, i aquest eix ara mateix és el que marca una miqueta les aliances de govern. Una miqueta d'acord amb l'Estanis, que l'altra cosa, i em sembla que amb això tots ens hi hem de posar i n'hem de prendre tots, com la resta de forces democràtiques, acordar, parlar i intentar de buscar, sobretot al lot, doncs més punts d'acord i més pactes puntuals per fer certs projectes. Pactes puntuals vol dir un govern en minoria? Jo penso que no hem de descartar cap tipus de possibilitat. L'important és tenir, és veritat que és important tenir un govern que sigui ferm. L'altra cosa és que si hem de parlar, no sé, per un tema, que no, per posar un exemple, si hem de parlar d'una piscina, doncs hosti, ens asseiem tots i decidim si hem de fer una piscina, com l'hem de fer, busquem un acord i no creem polèmiques a vegades sobre temes de ciutat. Llavors algú no pot estar-hi d'acord. Si en parlem abans, a vegades tendim a evitar certs debats que ens podríem estalviar. Senyor Coromina, aniré preguntant ara, aprofitant que encara el podem tenir aquí, com a president comarcal de Junts per Catalunya, perquè sabem que d'aquí mitja hora ens ha de deixar, perquè vostè és el número 6 de Junts per Catalunya a Europa, i per tant li reclamen altres tasques. Però responent al que ens estava comentant el senyor Quintana... Estic molt d'acord. De fet, després de les paraules de l'Anna Bernades, hi he comentat que nosaltres ens sentiríem molt còmodes amb un govern amb Esquerra Republicana, perquè ja estem governant la Generalitat. I, de fet, a la candidatura de Junts per Catalunya a Europa també tenim gent d'Esquerra Republicana. Per tant, en aquest sentit, penso que també l'aritmètica ens posarà cadascú al seu lloc. També hem de veure exactament l'aritmètica com ens deixa cadascú. Però, per exemple, també amb en Xavier de Lot en Comú, penso que amb temes des d'ecoindústria, amb temes mediambientals, ens sentiríem molt còmodes. Perquè, amb el tema de la piscina municipal, etc., segur que ens sentiríem molt còmodes. Per tant, en aquest sentit, l'aritmètica ens ha de posar cadascú d'aquí mitja horeta, tres quarts, una hora i mitja o dues hores, on espero estem. Espero que sigui abans. On estem, pel bé de tots, i penso que pel bé d'Olot també hem de tenir un govern fort i que tots siguem positius en col·laborar, perquè Olot necessita un govern fort i que tots hi contribuïm. M'agradaria escoltar també la resta de convidats, en aquest cas. Bueno, jo poc a dir, perquè sembla que està tot dit i beneït aquí, i que ja està pactat. Dir, no? Sembla que aquí Junts per Catalunya i Esquerra Republicana s'està parlant molt tot, però vaja. Nosaltres el que volem és un govern de progrés per la ciutat i disposat a parlar amb tothom, escoltar i com s'ha dit aquí, fer progressar la ciutat i treballar per la ciutat. Però sembla que poc a fer. Nosaltres tota la campanya diem que treballar per un govern de transformació d'esquerres. Sí, curt i ras, Ja està. Ara parlem amb el candidat a Olot. Crec que tenim ja la finestra a punt per parlar-hi. Senyor Paraga. Crec que el plantejament és aquest, i dir... És veritat que existeix aquest eix famós entre la qüestió identitària i la no identitària, i l'eix esquerra-dreta. Jo penso que ens hem de plantejar a nivell local el que realment és tocar el dia a dia, que és plantejar una política d'esquerra, simplement. Només d'esquerres? Podem arribar a veure un govern a Olot d'unitat... Però no vol dir que no qualsevol persona d'esquerres ha de parlar. Hi ha 50... A nivell local n'hi ha 50.000 temes, abans has citat alguns, que no són ni d'esquerra. És sentit comú, és el que ha dit abans el candidat de la CUP sobre la gent que no pot votar. Això és sentit comú, no és una política ni de dretes ni d'esquerres.
Llavors n'hi ha 50.000 temes d'aquests. Segurament hi haurà dos temes que no seran d'aquests, però els altres 48.950... Una de les persones que hem sentit més taxatives en tot aquest discurs ha estat Lluís Riera, el candidat de la CUP, que crec que ara podem parlar d'ell. Sí, és així, el veiem en aquesta finestra oberta a la seu de la CUP que està instal·lada al Firal Petit. Senyor Riera, què tal? Bon vespre. Hola, bones, bon vespre. Bé, eh? Com ha anat això? Calma tensa. Calma tensa. Com ha anat això? Com ha anat això? Expliqui, expliqui. Bé, bé. Bé, bueno, doncs m'he aixecat a les 5 del matí per treballar, que és el que fem les persones que treballem els diumenges. He anat a votar i llavors he anat a passar el dia amb la família, que és el que tocava, fer de papa, que també és molt interessant. Hem fet migdiada i ara estem aquí esperant que hi hagin resultats, a la que hagin passat els resultats de les europees, podem començar a saber una mica, a veure Olot cap a on camina. Deixi'm fer una mica, perquè això hem d'esponjar i posar una mica de dolçó. Vostè, que és l'expert en dolçó d'aquestes eleccions, l'altre dia, quan parlàvem amb vostè, ens deia que venia de sort perquè portava una màquina que volia fer una mena de pastissos, sí, alguna elaboració per avui, no? Com una mena de rànquing en pastissos. Com ha sortit això? Ahir i avui hem estat venent gelats i això, sí, gelats. Hem fet una mica un resultat, no? Un gelatòdrom, a veure què hi havia. I la veritat, tirava cap a l'esquerra tot plegat. Curiosament, curiosament, no serà tendenciós, no, aquest gelatòdrom? Sí. No, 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 hi havia de tot, eh? Vull dir, hi havia totes les formacions que es presenten a Olot i cada una ha tingut un resultat diferent. Clar, potser hi havia algun tipus de gust que no ajudava gaire. Sí, no, m'estimo més no preguntar-li quin era aquest gust que no li agradava tant, però ens ho podem imaginar. Ara estàvem parlant sobre què pot passar a partir d'aquesta nit, una vegada, diguem, l'escrutini posi a lloc i dibuixi tot el nou Ajuntament d'Olot, no? Jo deia que vostè ha estat de les persones, dels candidats, que ha estat més directe, més sincer i més transparent a l'hora de dir amb aquest sí i amb aquest no, no. A l'hora dels pactes, i ho recordarem d'aquí una estona, amb el debat electoral de dilluns passat, vostè deia, amb Junts per Catalunya i amb el PSC no hi volem pactar. Sí, no per res, eh? Bàsicament és una qüestió, o sigui, no és una qüestió personal, sinó és una qüestió política, és una qüestió ideològica i és una qüestió de model de ciutat. Fa 40 anys que hi ha un tipus de polítiques a Olot, hi ha una alternança, un bipartidisme. Nosaltres entenem que això ha acabat, ens hem presentat com a garantia de canvi. Tenim la sensació, la idea, que enmig de la campanya, sense voler-ho, doncs hem aportat un tipus de valor i un tipus de batuta moltes vegades en temes concrets de ciutat i hem introduït una manera diferent. I això s'ha notat bastant. A partir d'aquí, els resultats, l'incertesa que té tothom ara mateix, no? Nosaltres entreveiem un canvi, entreveiem una consolidació per part nostra i a veure fins on arriba tot plegat, no? És el que explicava jo aquest dia a nivell metafòric, fa dies que plou, a veure fins on arriba l'aigua i a partir d'aquí ho gestionarem. Però acompanyat amb l'Adriana, amb en Mari... I amb... No cal que sigui un 1940, però en tot cas sí que estaria bé, doncs, que hi hagués un bon canvi i acompanyat amb l'Adriana, amb en Mari i amb un grup de persones molt potent, jo em veig capaç de parlar coses de ciutat i d'anar a buscar amplis consensos, perquè al cap i a la fi, passi el que passi, d'Olot en queda un i l'haurem de gestionar independentment de les matemàtiques. El que passa que ja sap vostè que l'aritmètica a vegades és molt tossuda, després de les eleccions, i... Si se suma, se suma, però si no se suma, què passa? Si no se suma, doncs picar pedra. De fet, vull dir, seguir a l'oposició, seguir proposant, seguir intentant canviar aquest tipus d'actituds. Però més enllà de sumes, que parlem molt de sumes, a part de la matemàtica, per part nostra, nosaltres, i ho hem dit, tenim tres elements fonamentals. Un és el codi ètic, i nosaltres, el nostre codi ètic, doncs, és el nostre punt de partida, o sigui, ens defineix molt bé, l'altre és el programa, i finalment, doncs, això, tot el que hem fet fins ara, aquests 4 anys, i tot el que farem a partir d'ara, tot va basat també en un treball en grup, on totes les persones hi aporten i decideixen per igual. Evidentment, estem parlant de línies mestres, eh? No és una assemblea permanent de decidir-ho tot en tot moment, però sí que cal consensuar les coses i baixar el debat a les bases i entendre que tothom pugui aportar-hi això i a partir d'aquí articular respostes.
Ja per anar acabant, senyor Riera, allò fent una mica de política ficció, sí. Posem per cas en una casuística de que vostès, amb les forces d'esquerra, fos necessari que el PSC els hi donés suport, no? Però vostè alhora ha dit que amb el PSC no hi vol pactar. Arribats en aquesta conjuntura, quina decisió prendrien? Hem de ser conscients, que jo no entreveig que hi hagi un gran bloc que tingui la capacitat d'articular això. Per tant, doncs, hi ha partits petits que tindran la capacitat de, amb la seva abstenció, de manera passiva, investir o deixar d'investir un govern o l'altre. Això és una possibilitat real i això té que ser-hi. Per això crec que aquesta campanya ha sigut una campanya que no ha sigut de política de terra cremada. Llavors, jo, si algú s'absté perquè nosaltres puguem governar la ciutat, doncs que s'abstingui, però si s'absté serà pel nostre programa i el nostre codi ètic, no per cap compensació o cap canvi de criteri per part nostra. Lluís Riera, candidat de la CUP a Olot, gràcies per atendre'ns aquest vespre. Com dèiem, els altres candidats irem tornant cap a les seus, sobretot en el moment que hi hagi l'escrutini, per saber l'opinió i també per palpar-ho, per veure l'ambient que respira en cada seu. Gràcies, senyor Riera, per atendre'ns. I tant. Molt bé, aquí estarem. Records a l'Adriana i a tots i a totes. Salut. Arriben els records de l'Adriana, que avui s'ha estrenat aquí a la televisió i que li feia una mica de por, però bé, no, Adriana? Sí, sí, anem bé. Anem bé. Molt bé, perfecte. Ara hem parlat una mica de tots els pactes. En el debat electoral nosaltres dèiem que al final es va fer aquesta pregunta a totes les forces polítiques per saber quines serien les seves intencions. Hem recollit o hem recordat una mica què va passar en el debat i quines van ser les respostes i que resumeixen el que ara hem estat escoltant pràcticament a tots els candidats. Ens faltarà escoltar el senyor Guix, però em constaten que hi anirem de seguida a la seu electoral, però aquesta era la reacció al dia del debat electoral. Tot fa pensar que per formar un govern a Olot caldrà pactar. Aquesta és la conclusió que se'n desprèn de les respostes del debat electoral. Xavier García vol intentar el pacte d'esquerres que no va ser possible de fa 4 anys. Sí, es torna a donar aquesta circumstància, que espero que sigui ara, i nosaltres tenim més força, doncs aquesta possibilitat serà més gran. Lluís Riera, de la CUP, també va ser molt clarificador. Volen un canvi i aquest passa per no pactar Junts per Catalunya i el PSC, les dues forces que han governat els darrers anys a Olot. Ni Junts per Cat, ni PSC. La candidata d'Esquerra va parlar de transformar la ciutat. Anna Bernades prioritzarà les coincidències programàtiques, però descarta les forces que no apostin per l'autodeterminació. I, per tant, amb totes aquelles forces que, com a mínim, tinguin l'autodeterminació com a concepte clau per model de país. Josep Berga ha concretat les opcions de Junts per Catalunya, compromís amb Olot i amb l'1 d'octubre. Lamentablement, en aquest moment el PSC és un d'aquests grups i, per tant, sí que tancaríem les portes a pactar amb el PSC o amb algun dels que es presenten per primera vegada entrés en l'Ajuntament tampoc. En el seu torn, el candidat del PSC ha retret a Junts per Catalunya que fa 4 anys s'hi van demanar pactar. Josep Guix s'ha mostrat dolgut pel tractament de finals del 2017 i ha evidenciat el distanciament. Depèn del resultat del resultat que surti de les eleccions de diumenge, doncs ens agradaria potser fer un pacte de progrés a la ciutat. L'aritmètica, doncs, decidirà el futur govern d'Olot, que està més obert que mai. Bueno, el que dèiem, és una situació complicada. És a dir, amb uns ajuntaments que ja no existeixen les majories absolutes, el senyor Quintana diu... És com si no estigués preocupat. No, però jo, no, jo penso que això està bé. O sigui... Sí, està bé, però llavors faltarà que vostès es posin d'acord. Per això bueno, ho dic, perquè és complicat. L'aritmètica és tossuda, ho dic. En 4 anys, aquests 4 anys ha governat, en cas, Convergència del PDeCAT, que no tenien majoria i han anat fent diferents suports en diferents partits, perquè Esquerra també, amb els pressupostos també i amb certs projectes hi hem col·laborat, amb els altres ja estem totalment desacord. I em sembla que això, jo penso que això és bo. Això és bo perquè ens obliga a tots a discutir més les coses i ens queda molt camí per recórrer, Nosaltres abans ho dèiem, Per nosaltres sí que ens feia una referència, no és el tema identitari, una barrera, ens sembla que el tema de la sobirania, de la capacitat de que els catalans puguem decidir quina és la nostra relació o no amb l'Estat i el nostre futur, ens sembla que és una línia, però l'altra és que hem de fer les coses diferents i per això aquesta línia és igual que l'altra, no? Sí, sí. És evident que aquesta idea de que desapareixen les majories absolutes, penso que objectivament només podem sortir guanyant tots. Ens fa ser més sensibles, més receptius a altre tipus de sensibilitats i, en certa manera, representar pluralment menys dogmes de fe. Molt bé. Dit això, tornem cap a la pantalla perquè li havíem demanat a en Joan Manuel Robles que ens pogués resumir una mica la participació en aquells municipis
on s'ha incrementat de manera important, no? I que poguéssim veure la comparativa en fa 4 anys. Ara veurem en gràfic aquells que havíem esmentat en l'última intervenció, tenint en compte que, com hem dit al principi de tot, allà on més ha crescut ha estat Besalú, amb més de 19 punts, en Maià de Montcal i a Montagut. Una dada també curiosa, abans d'entrar a Argelaguer, amb aquests municipis nous, és que ha pujat molt la participació a Maià i Montagut, però són municipis que encara la participació era molt baixa a les 6 de la tarda. Sí que és veritat que ja havia superat les de les 8 del vespre de fa 4 anys, per exemple. Per tant, en tots els casos, la participació serà més elevada que no pas fa 4 anys. Sí, sí, però en els casos de Maià de Montcal i Montagut i Oix, a les 6 de la tarda s'havien superat, però encara partim de participacions molt baixes. Són... veiem Maià de Montcal 53. Si anem a veure municipi per municipi, que sí, així ens farà més a la idea. Sí, exacte. Doncs Maià de Montcal veiem aquest 53,31%. S'havia quedat el municipi al 50% de la participació fa 4 anys. A les 6 de la tarda d'avui doncs ja s'hauria superat aquesta dada, però la dada encara és baixa en aquest municipi que té una sola candidatura única que es presenta a les eleccions i també poden estar també condicionant la pujada de les participacions generals que veien també el fet que coincideixi amb les eleccions europees. Aquestes eleccions europees doncs, poden haver motivat també els electors a anar a votar. Passem de municipi i veiem Montagut i Oix, l'altre exemple que dèiem, estava al 45%, gairebé un 46%, a les 6 de la tarda de la jornada electoral d'avui. També hauria superat les eleccions totals de les 8 del vespre de fa 4 anys, on es va quedar en 44%, però segueix sent baixa. Veurem a les 8 del vespre aquestes dades. Anem a veure Argelaguer. Argelaguer, com dèiem, també veiem aquesta pujada també important de 7 punts respecte doncs, de fa 4 anys, doncs, a les 6 de la tarda. Està en un 55%, recordem també que hi ha una única doncs, candidatura que es presenta, Independents per Argelaguer, encapçalada per Artur Ginesta. Doncs veiem aquesta progressió també a Argelaguer. I si veiem altres municipis on ha pujat la participació a les preses, ho feia amb un 7% de més respecte de fa 4 anys. A les 6 de la tarda era d'un 63% i dèiem això, no? Que a les preses, doncs, juntament amb la candidatura que repeteix com a cap de llista doncs, Pere Vila, en aquesta ocasió tenim la candidatura de més a prop, encapçalada per Mari González, doncs, també que s'estan disputant aquesta alcaldia, aquest govern municipal. Veiem ara Sant Feliu de Pallerols. Sant Feliu de Pallerols també ha pujat més d'un 8% de participació a les 6 de la tarda respecte als anteriors comicis municipals. I aquí el que dèiem de les dues llistes que doncs, van anar molt frec a frec ara fa 4 anys, la de Convergència i Unió, encapçalada per Joan Casas, i la de Units per Sant Feliu, doncs, aquesta ocasió, doncs, Joan Casas, juntament amb gran part del seu grup, doncs, han decidit fer una agrupació d'electors, també vinculada amb Demòcrates de Catalunya, que és Connectats, és la tercera força que doncs, entra en aquests comicis. El primer tinent d'alcalde de Joan Casas, Fèlix Castanyer, doncs, ha decidit liderar la candidatura de Junts per Catalunya amb una llista totalment renovada, excepte ells. Tots els altres candidats doncs, s'hi presenten a les eleccions per primera vegada i Units per Sant Feliu, doncs, encapçalat per Artur Colomer, que segueix en aquesta terna. I veiem doncs, que, en aquest cas, les tres llistes doncs, també condicionen la pujada de la participació. Joan Manel, tornem de seguida que per repassar la resta de municipis que ens falten en participació. Abans em diuen que podem parlar amb Adriana Serra, número 6 del PSC, que ens està escoltant des de la Seu, que el Partit dels Socialistes de Catalunya tenen el nucli antic. Senyora Serra, bon vespre. Què tal? Com estem? Bon vespre. Com hem viscut aquesta jornada electoral? L'hem viscut tranquil·lament, amb moltes ganes de que la gent participi, i això sembla que ha estat el que ha passat, i doncs ara esperant els resultats. Molt bé.
Aquí fa una estona que estàvem fent una mica de política ficció, eh? Crec que aquesta paraula l'instaurarem en algun moment en algun diccionari de política, perquè és el que ens toca fer fins que no tenim alguns resultats ja escrutats. Clar, aquí sabem que l'aritmètica pot ser una mica complicada, no hi haurà cap majoria absoluta i, per tant, caldrà pactar. Una mica la posició del PSC davant d'aquesta perspectiva, quina és? Bueno, primer hem d'esperar a veure què passa. I el que nosaltres tenim clar és que volem treballar per la ciutat i, per tant, nosaltres estem oberts a poder doncs, fer pacte per tots els que més o menys tinguin un mateix programa com nosaltres i que nosaltres tenim ganes de treballar per la ciutat. Ens l'estimem, hem fet un programa molt, bueno, creiem molt ben preparat per tot l'equip i bueno, estem oberts. I què passa quan hi ha algunes forces que ja donen per entès que no volen pactar amb vostès, no? És a dir, Esquerra Republicana de Catalunya i Junts per Catalunya ja van dir que no pactarien, com a mínim, amb aquelles forces, i posaven aquesta mínima condició, que no estiguin per l'autodeterminació, no? Comptant que vostès, fins ara, no hi estan per l'autodeterminació, se senten exclosos o no? Bueno, en tot cas, això és... bueno, els hauries de preguntar a ells. Nosaltres ja t'ho dic, nosaltres estem per treballar amb la ciutat, tenim ganes de poder doncs, col·laborar i, bueno, i esperem a veure què passa. Però en tot cas, no se senten exclosos de les dues grans forces a Olot? Bueno, no sé, ells decidiran. Nosaltres, en principi, el que tenim és... bueno, estem contents, que sembla que hi ha hagut molta participació i tenim ganes doncs, de veure si hem pogut augmentar i la gent ens ha tingut confiança. Esperem. Aquest increment de participació cap al PSC, com s'hi pot traslladar? I li faig una doble pregunta, no? Comptant també que hi ha altres forces que s'hi presenten en aquestes eleccions, com pot ser Ciutadans, no? Que per aritmètiques i per estadístiques sabem que pot arribar a estirar algun vot del Partit dels Socialistes. Bueno, nosaltres ens veiem lluny del pensament dels ciutadans i, bueno, no sé, igual ens esgarrapen. Jo diria que nosaltres som un partit d'esquerres, un partit amb ganes de treballar, un partit que, bueno, intentem també nosaltres esgarrapar d'altres. Jo crec que la política olotina, doncs, bueno, ha de ser de la ciutat i que és molt, bueno, en principi crec que hauria de ser una mica diferent del que passa al voltant. Són les persones, és el projecte, és el programa i nosaltres, bueno, creiem que hem fet un bon programa i que tenim moltes ganes de treballar per Olot. Per tant, de les seves paraules podem treure la conclusió que estan oberts a tot i a parlar amb tothom? Bé, nosaltres estem oberts a treballar per la ciutat i esperem a veure-se i llavors doncs, ja en parlarem. Molt bé. Adriana Serra, doncs ja en parlem, esperem que aquest vespre puguem concretar una mica més. Entenc que ara és difícil perquè no tenim cap vot escrutat i parlar d'aquestes coses ara es fa una mica complicat, eh? Fins i tot. Ho entenem perfectament. Tornarem cap aquí d'aquí una estona. Gràcies. Sí, sí, serà una nit llarga, però sí. Bueno, que ens trobarem. Molt però bé. Apassionant. Gràcies com a vosaltres. Totes. Gràcies, senyora Serra, fins ara mateix. No s'ha volgut mullar massa, eh? No s'ha volgut mullar massa. No sé si l'hem posat una mica amb algun compromís. No, jo em mullo tranquil·lament. Sí? Doncs bé, mullis. Com he dit abans, volem un govern de la ciutat de progrés, d'esquerres, i una línia que tenim bastant clara és nosaltres ens vam venir a tocar la porta Junts per Catalunya, hem fet un pacte de govern i com diu Josep Guix, aquí a Pagès, amb la mà basta i trencar un pacte, doncs Roma no paga traïdors, això ho tenim ben clar. Ui, això ho he notat com... Jo he trobat una desconsideració, no? En tot cas, no entraré en aquest joc. Jo reitero una mica el que he dit abans, crec que el nostre alcaldable, en Pep Berga, va ser molt clar en el debat. Nosaltres estarem treballant conjuntament amb la Generalitat, amb Esquerra Republicana, i seria molt trist que no poguéssim fer-ho per Olot. Per tant, crec que aquesta ha de ser una mica... L'aritmètica ens dirà fins on podem arribar, no? Però també hem demostrat que el nostre equip és molt potent i que també pot governar en minoria si s'escau. Ho hem fet els últims temps i, per tant, en aquest sentit, repeteixo, l'aritmètica ens dirà què hem de fer, però si estem treballant conjuntament amb Esquerra Republicana a la Generalitat i amb tot el que hem passat des de l'1 d'octubre, que aquest país ha canviat molt i el PSC ha canviat moltíssim. El comportament del PSC fa pocs dies amb la senyora Batet, amb el que va fer el Congrés, és intolerable. Bueno, en aquest sentit, entrar, em sembla no que, entrar, que no hem de poder treballar, això, parlant, de poder treballar. I el senyor ciutat. Quintana, que és senador, ho va poder viure perfectament l'altre dia al Senat, i jo crec que hem de ser capaços, amb Esquerra Republicana, de poder arribar a acords de ciutat. Molt bé, com he dit abans, sembla que està tot dit i beneït, doncs poc més a dir. No, jo ara,
i que no vull que s'entengui malament, no? És veritat que també, o sigui, lo important hauria de ser que nosaltres plantegéssim els nostres pactes segons si volem canviar la ciutat molt o poc o per quin cantó. És veritat que és, en aquest cas, perquè la gent de Vot en Comú sí que el tema de la sobirania, l'autodeterminació està a favor, el senyor Iceta fins fa no poc també hi estava a favor d'un referèndum, eh? Vull dir que potser el qui s'ha mogut d'aquest, entenem que aquests són aquests mínims, no en sent nosaltres, no hi ha partits per la conjuntura, jo entenc que és un moment complicat, han fet un pas que em semblava que no és tan complicat, que potser hauríem d'estar tots parlant de quin model de ciutat venim i que ens posem més d'acord, però esclar, també vivim el moment que vivim, i l'altre dia jo, és veritat, que vaig estar a Madrid i ho vaig viure en primera mà, hi ha gent que porta un any i mig a la presó i hi ha coses que no te'n pots oblidar ni que estiguem a Olot, no? I llavors, bueno, això s'ha de gestionar i també una cosa que he dit abans, jo penso que també ens hem de mirar els resultats, o sigui, la ciutadania parlarà en molts sentits, en molts eixos, i també hem de llegir els resultats, perquè a vegades la ciutat també ens envia missatges i jo penso que també hem de fer una lectura després dels resultats i a partir d'aquí també acabar d'acotar, diguéssim, i de parlar, òbviament, amb tothom i acabar d'acotar cap on tirem. Molt bé, hem arribat pràcticament a les 9 del vespre, portem ja una hora i quart de programa, d'aquí pocs minuts haurien de començar apareixen els primers vots escrutats. Em diuen que tenim algun municipi on ja coneixem quin és el resultat de les europees. No és un resultat oficial, és oficiós, però com que saben què passa? Que aquí a la nostra comarca tenim una cosa que és molt fàcil, contacte directe amb els alcaldes, no? Que per tant estan molts d'ells allò al peu d'urna, comptant vots, gairebé. Falta una mica de dades. Però farem una cosa, fem una pausa per agafar una mica d'oxigen, per ordenar les quatre idees que tenim a sobre la taula i de seguida ens hi tornem a posar. No sé si l'hem d'acomiadar ja amb vostè, ens ha dit que fins a les 9 del vespre, i podia ser, d'aquí un moment ens acompanya Miquel Àngel Zarza. Gràcies. Gràcies per convidar-nos. I que passi una bona nit, sigui el que sigui. Sort a tots. Gràcies. Tornem en uns segons, fins ara mateix.